Va, anem a començar. I bueno, la primera cosa que farem serà crear la taula d'estat. Vale? Per tant, simplement creem una taula utilitzant l'auxiliar, perdó, cancel·lem l'auxiliar no, amb aquest, sense disseny, i simplement estat ID, de quin tipus, de quant de caràcters necessitam? Aquí molts me van posar 10, 100, X, no ho sé, en l'IDE me'n va posar 13 a la descripció, crec. Vale, simplement, jo crec que amb 3 puc codificar perfectament els estats dels ordinadors. D'acord? Entre dos. Vale, aquí, identificador d'estat, i aquí, estat, descripció. D'acord? La descripció d'estat de quant de caràcters creix? Me la manco? 13, me la poden dir. Aquí efectivament me la poden 13. I si me'n surt un de 20? Yo 100 es mucho, me bastan 20 creo. Bueno, vamos a poner 30, vamos a ser prudentes. Yo creo que en 30 y utilizando el punto podemos abreviarlo y us ho aguantam. Ok. Per tant, estat. I què me queda aquí? Estat operatiu. De quin tipus? Booleà? Sí o no? Vale? I per defecte... Vale, per defecte, sí o no? No m'he de dir que sí. Vale. D'acord. Fins aquí. Estat. Sense clau primària, no, un segonet. Quina clau primària és aquesta? I desam. Ok. Fins aquí bé. Creat la taula, primer de tot. Ara, ja si volguéssim, si me n'anàssim aquí, podríem entrar els valors, però bueno, ho farem a través del formulari, que té més sentit quan ho tinguem fet. Què me queda? Relacions. Vale? D'acord, me queda relacionar l'estat, que el tinc aquí, amb equip. Què passa? Que necessita aquí un camp per lligar-ho. D'acord, per tant, primer de tot he de modificar equip i crear el camp estat. Vale, me'n vaig a equip, edit, i aquí simplement li diré estat. De quin tipus? Test, de quants? He dit? De 3, exactament el mateix tipus. Te'n recordes, Salma, que te fallava tu? Perquè m'ho han donat, no lligaven bé. Llavors al final ho vas aconseguir, però... D'acord, me'n vaig a les relacions i simplement ara llig estat amb equip i estat que li dic estat la clau primari i equip estat. Uau, molt bé tot. Estat, que he hecho bien, que he hecho mal. No ho he fet bé. Yo creo que sí, pero bueno, algo he hecho mal yo. Ahora tengo aquí, y... Vale, tienes razón, vale. Aquí no lo he activado, por tanto, pero me creía que lo había hecho, ¿no? Vale, aquí no he dicho que es una clave primaria, no sé por qué no se ha guardado, porque he hecho esta operación, vale. Relacions... Cream. Vale. Esto es el problema ya comenzamos. Bueno, ya me ponen una prueba. Vale, farem una cosa, a ver si lo solvento. Suprimir sigue camp. Stat ID, test de 3, le diré que això és la clau primària. Ahora vamos a ver si tengo suerte. Bueno, vale, molt bé, guai. Ara no me... Vale, ara no sabré solventar això.
Vale, veig que tenim problemes, vaig a veure si en la versió aquesta ho és solvent, perquè he començat en la que no tocava. Program, la base. Yes. Vale, vamos a ver si aquí me va bé. Start, edit. Ara sí, vale, pues ja veig la versió, també m'ha ajudat una passada a mi, per tant és important treballar en les versions correctes, vale? D'acord, per tant, estat aquí ara ja ho tenim lligat. Simplement ara què faré, perquè ho veieu, crec que me queda poc temps, i crearem el formulari d'estat, simplement, que serà un pim-pam. La wizard, l'assistent, de quina taula d'estat, tots els camps, nets, fora els formularis, tabular, nets, orange, nets, fstat de formulari. Ok, i aquí ja tenc els meus nous estats. Reparant, està operatiu reparant? No. Producció, operatiu, sí. Deixat alumne, operatiu, sí. Deixat profe, operatiu, reparant, i quin altre estat teníem per aquí? Espanyat, vale, Ok, operatiu, no. D'acord, i això podria anar creixent en funció de la necessitat. Vale, què me queda ara? Vale. Pues simplement ara aplicaré això en el formulari per poder-li lligar. Vale. Me'n vaig al formulari d'equip, edit, vale? D'acord, això és molt gros, i simplement afegiré un camp, insert column, de quin tipus? Me'n recordeu, l'esbós com ho vots? L'esbots, no? Vale? I aquí me n'anava column i a data li de... Vale. Primer de tot he de fer la consulta, vale. D'acord, ho deixaré així, me'n vaig a fer la consulta de la llista de valors. Vale. Per tant, minimitzo això, me'n vaig a fer la consulta, crear queries en la wizard, puc fer la consulta de quina taula d'estat, quin camps m'interessa, la descripció, i si vam recordar que la clau primària havia de ser segon perquè funcionés. Next, ordenat per què? Per descripció, té molt ben sentit per jo, vale? Això el filtre, és igual, vale, això no me'n preocup, i finish. Ok, ja tens la consulta, si ara executs la consulta query stat, si verificeu, me surt ordenat per ordre alfabètic, me surten tots perquè els he de poder triar tots. I ara me'n vaig en el formulari que tinc aquí, font d'equipo, edita, me'n vaig en el camp aquest i diré, vale, doncs aquest camp, quines propietats té? Doncs, no és un camp de base de dades, data field, sí, perdó, aquí li he de dir és estat, aquest camp s'alimenta d'estat, per tant a partir d'ara és estat, nova llista, i aquí, perdona, aquí és una query, que és la consulta, i quina consulta? Query stat. Ok, si ara execut aquest formulari, veureu que els equipos, això ho podria fer més petit, aquí ja tens la meva llista, que si ha funcionat, ja puc triar els diferents estats. Entesos? Momentós. Vale, el pròxim dia seguim amb
que vam amb això, però me demà que ho entès. Demà veurem les notes i ho revisam. Fes un poc de reflexió. Sí. Un segon. Sí.